suggested, in fact, no more than 1 in 5 Catalans support it. The economic justification for splitting from Spain is also being questioned. Per primer cop, més de la meitat dels catalans votaria a favor de la independència, segons el Centre d'Estudis d'Opinió. Sí en un referèndum sobre la independència de Catalunya. Així ho pronostica el sí guanyaria per primera vegada en un referèndum sobre la independència de Catalunya, segons l'enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, el CEO. 51,1%. Where you will find passion, power, fantasy. A place made just for you. Now, open your eyes. Ich fahre geradeaus. Was mich aus der Bahn wirft, hat mich schon oft auf den richtigen Weg gebracht. Dein Leben liegt vor dir. Ich entscheide. Hab Respekt, es kann nichts passieren. Ich bin glücklich. Verzeih mir meine Fehler. Entscheide dich, wohin du willst. Bleib wach. Ich fahre an gestern vorbei. Immer geradeaus. Ich mach mich auf den Weg. Fahre einfach den Lichtern nach. Mach Fehler und lerne aus ihnen.
sano sentiment del nostre poble ens causa donar el seu sufragi, proclamo la República Catalana, estat integrant de la Federació Ibèrica. És una data propera, molt propera. Estem defensant una llengua, una cultura, un territori, una identitat, tot plegat una manera de veure i entendre el món. Hem de fer entendre a tothom que no baixarem del burro, que persistirem. No podem fer marxa enrere. Som massa a prop. Catalunya ha de ser i serà un nou estat d'Europa.